pero també altres coses com la gent, no lo sé, no ho sé. Ha canviat molt el viure en un altre país amb gent diferent i conèixer gent d'altres cultures diferents. Em fa feliç que la meva gent hagués bé, perquè són lo més important de la meva vida. Més me canvia la meva filla, cada dia per millor. Això per cert, la cosa més gran que m'ha canviat en la meva vida. També m'ha canviat la meva arribada aquí en Espanya, perquè caldria de lluitar per coses que en el meu país estan gratuïtes. Aprendre un idioma nova, segona idioma i això. D'acord. Em fa feliç estar amb la gent que estimo i les petites coses. Jo crec que com el que heu dit tots, que són els fills. Els fills? Sí, jo en tinc dos, un de 23 anys i una noia de 21 anys. Els vam tenir molt seguits i va ser bastant estressant. Són nanos que van ser bastant moguts, van donar molta guerra i sí. Clar. Això em va costar bastant. Doncs gràcies de venir a Castelldefels em vaig casar amb un noi que abans de mudar-me aquí a Espanya era sol un amic. Amb ell ara tinc un nen de 4 anys que és la meva vida. En realidad son 3 cosas las que me van a cambiar la meva vida. Conocer a la meva dona, el naixement dels meus fills i de la meva neta. Tener fills és una responsabilitat que perdurarà fins de la resta dels teus dies i és una feina diàriament i moltes vegades agotades. Iba a Barcelona porque abans estava soltera, sense fills, estudiava i ara estic casada, tinc una nena i treballo. Sí, treballo en una clínica dental que tenim el meu marit i jo, propera a la clínica de la Creu Roja. Creu Roja. Ah, Creu Roja. Sí, a l'esquerra de la Creu Roja.